Doncs tal volta a un nivell més de gramàtica, d'expressió, d'escriure, sobretot també crec que m'ha ajudat molt llegir, però sobretot jo crec que el que més ajuda és perdre la por a parlar en valencià. Perquè et fa vergonya que no siga perfecte en un principi, perquè et fa mandra començar, perquè et preocupa el que pensarà la resta de la gent. Jo crec que el pitjor valencià és el que no es parla, o sigui que el que més m'ha ajudat al meu cas és llançar-me'n a parlar i parlar i aprendre i continuar. Per a mi el valencià a l'escola va ser una assignatura més. Jo personalment no vaig arribar a conèixer o no vaig arribar a entendre tot el que significava i tot el que comportava el seu ús i la seva normalització fins a arribar a l'institut. I d'este canvi tenen molta culpa, en el bon sentit de la paraula, les professores i professors que em van donar classe en aquella època i la manera que van tindre de fer arribar el missatge.